Hola i benvinguts a Sàties Notícies de la setmana. Fem un pas endavant en la desescalada, aquesta vegada amb la reobertura de les terrasses dels bars. També tenim una bona notícia per a aquells que sofrien tot un calvari a l'hora de comprar als supermercats. I a més, viatjarem a un dels països més colpejats per la Covid-19 a Europa. Voleu saber quin és? Doncs en uns minuts vos ho contem. Riba-roja suspèn definitivament les falles del 2020. Les terrasses dels bars tornen a prendre vida. El mercat ambulant de Riba-roja continua sense instal·lar-se. Se recupera la vorera del riu Túria envaïda per les canyes. Una visita de 360 graus per a veure els nostres museus. Cal llevar els productes dels supermercats en arribar a casa? Et responem a la nova secció de preguntes sobre la desescalada. Les festeres de Santa Rita es queden sense la seva festa. Don Ricardo Estrems ens conta la història de Santa Rita i la Mare de Déu dels Desemparats. Viatgem fins a Itàlia amb la ribarrotxera Maribel Gamero. Ni entrega de premis, ni ofrena ni crema. Riba-roja suspèn definitivament les falles del 2020, una decisió presa després d'una reunió entre l'alcalde, la regidora de festes, els presidents de les 6 comissions de Riba-roja i la Junta Local Fallera. Tal com s'explica al comunicat oficial, aquesta decisió va ser unànime per part de tots els membres a la reunió. Aquesta decisió definitiva va estar motivada per la incertesa que encara envolta la situació i evolució a causa de la pandèmia per la Covid-19. A més, i tal com es va decidir, en el cas que no tingueren lloc les falles del 2020, tots els màxims representants repetirien per a l'exercici 2020-2021 i així mateix les falleres majors de Riba-roja, Erika Bodí i Camila Álvarez, tornaran a repetir junt a la seva acord d'honor. D'aquesta manera, Riba-roja se suma a la suspensió d'aquestes festes, un final inesperat però que, com s'ha anat repetint al llarg d'aquestes setmanes, té un objectiu: preservar i protegir a tots els ciutadans de la Covid-19. Com ja sabeu, aquesta setmana hem passat a la fase 1. Per això, els bars de Riba-roja han obert les seues terrasses i les han omplit de cadires i taules per a rebre als clients. Això sí, sempre prenent algunes mesures. Vos mostrem com va ser la primera jornada d'aquesta inauguració de la fase 1. Les terrasses dels bars comencen a tindre un poc més d'ambient, tot i que amb les mesures de distanciament social i algunes extra que han afegit alguns bars. És més, alguns encara no s'han decidit a obrir la terrassa perquè encara volen organitzar-se un poc millor i veure com es va evolucionant. De moment encara no han volgut ficar terrassa fins que no vegem com va tot, o sigui, com la gent se va... Perquè lo de ficar, de que se puguen juntar 10, ordenar les taules... Com tenim les primitives, tenim pan dur, tenim tot, ho veiem massa que no podem fer-ho com Déu mana, no podem fer-ho com toca si volem atendre-ho tot. Entonces, de moment anem a fer-ho poquet a poquet. Nosaltres, com quasi tot el que tenim se pot endur, o sigui, el que més, l'orxata, el cafè, el gelat, la gent el que està fent és vindre i endur-se-ho. Avui ja podem vindre sense cita prèvia, però quan venien en cita prèvia venia molta gent. Però això sí, el dilluns pel matí ja hi havia moltes taules amb gent que va aprofitar el bon dia i la reobertura de les terrasses per a gaudir de la fase 1 de la desescalada. Clar, la veritat és que tenim moltes ganes perquè estem molt de temps ja en casa. Ara el que tenim que fer és anar amb molta precaució i complir les normes que ens han donat. Anar amb la mascareta i els 2 metres de distància i a funcionar. N'hi ha que viure la vida, n'hi ha que continuar. Jo venia de treballar i li dic, Cari, jo dic, quedem per fer-se un tallat, hem anat a la Gijonenca a Mercadona i ara un altre tallat així. N'hi ha que aprofitar, carinyo, que això dona vida. Tot i que encara hi ha gent que no veu bé que no respecte una cosa tan senzilla com la de portar mascareta. Yo es que soy de riesgo, yo he tenido cáncer de mama. Y yo, como unos dicen que sí, otros dicen que no, pues yo
me la pongo, voy ahogándome porque yo no sé ni respirar. Pero la verdad sea dicha, veo a la mitad de gente por ahí sin mascarilla. ¿Esto qué es? ¿Somos una imprudencia o qué? Que digan sí o no. Es lo único que digo. Porque como tú comprenderás, esto es un cachondeo. Recordeu, hi ha que protegir-nos a nosaltres i als demés, però això és molt important que en aquesta fase 1 respectem totes les normes establertes per tal de frenar el virus i no patir un nou rebrot. Una de les activitats que es poden reprendre a la fase 1 és la instal·lació dels mercats ambulants. Però què ha passat a Riba-roja? Nosaltres hem anat el dilluns de matí a l'Avinguda de la Pau per a comprovar-ho i, com no, per a mostrar-vos-ho. Com podeu veure, aquesta és l'Avinguda de la Pau. Avui dilluns hauria d'estar plena de casetes del mercat ambulant. Malgrat això, i que ja hem entrat a la fase 1, com podem veure, està totalment buida. Una decisió que ha pres l'Ajuntament per la seguretat de tots. Com és habitual i tradicional al nostre municipi, cada dilluns pel matí l'Avinguda de la Pau és plena de paradetes plenes de menjar, roba, productes o manualitats, entre altres. Per a causa de la Covid-19, aquesta està buida. Des de la regidoria de Comerç s'assegura que aquesta decisió s'ha pres per tal d'evitar una propagació del virus, tot i que a la fase 1 ja estan permesos els mercats ambulants. Malgrat això, s'ha de tindre certes mesures de seguretat, com és la distància recomanada. Això suposa que més de la meitat de les casetes que cada dilluns es muntaven no ho podrien fer. D'aquesta manera no es pot escollir qui pot o no obrir la seva paradeta. És per això que des de l'Ajuntament s'està tractant de buscar la millor solució per a obrir prompte el mercat ambulant, mentre es continuen les tasques de desinfecció a tots els carrers de Riba-roja, incluïda l'Avinguda de la Pau. Des de fa un mes, la vorera del nostre Parc Natural del Túria està rebent una sèrie d'actuacions. En elles s'està tractant de fer del nostre medi ambient un lloc increïble del qual gaudir amb els amics o familiars. I és que el riu Túria encara li queda molt per mostrar-nos. Si hi ha una imatge característica del riu Túria és la gran quantitat de canyes que envolten el seu caudal, però aquesta planta és invasora, pel que des de Corriba s'està tractant de guanyar-li terreny i canviar-ho per vegetació de ribera. La nostra idea és tirar per acá la zona de Mar d'Escoto, que hi ha zones que estan apadrinades també per als col·legis. Són zones que estem utilitzant també per al tema de les plantacions d'arbres. Este any hem plantat així un muntó d'arbres en el qual estem ara intentant que no muiguen, regant-los i tal, perquè s'ha demostrat que en terrenos que se cuiden i que estiga la vegetació que toca, el tema d'incendis, que és el tema que portem molt endavant i estem molt preocupats, tinguen menys probabilitats de que ocorrisca. Per acabar amb aquesta planta invasora s'està duent a la fi un projecte que té com a objectiu matar a la canya amb el desplegament de lones sobre el terra. Lo de les lones és una cosa que hem començat enguany perquè és molt costós. El que encareix aquests projectes és la retirada de l'arrel de la canya, del rizoma. Hem vist que altres zones el que fan és col·locar el rizoma o en forats o en taluds, intentarà amontonar-lo en el menor espai possible i en aquestes zones se tapa. Això el que fa impedeix és que no li pegui la llum, i se té que deixar almenys un any o any i mig, i el que hem vist en altres zones és que aquesta lona el que fa és matar la canya. No li dona la llum i a poc el rizoma va morint i és una altra forma d'eliminar-la. Per una part, recuperar la vegetació de ribera i, per altra, tindre una protecció front a algun incendi, com va passar fa 2 mesos. L'extinció de les canyes permet que si es produeix un incendi, aquest no s'estenga. I tenim així 2 parcel·les, esta d'ací del casc antic i una altra en el Mas d'Escoto. A la del Mas d'Escoto el foc colpeja directament i veurem que quan l'estar neta no hi havia canyar i el foc la va rodejar i se queda ahí una parcel·la d'uns 2.000 metres quadrats que no es va cremar. Aleshores el que volem fer és això, fer aquests experiments que hem vist que funcionen, per a millorar el paisatge i previndre incendis forestals. Un projecte que porta endavant Ecorriba i en col·laboració del Parc Natural del riu Túria, per tal de recuperar tot un paisatge de ribera. Sabeu que s'ha celebrat aquesta setmana? El 18 de maig es va celebrar el Dia Internacional dels Museus. I què va fer Riba-roja per apropar-nos els museus del MUPLA, MUCLA i l'ECA? Atents! Bé, hola, Cristina, bon dia. Conta'ns què és el que teniu preparat des del turisme de Riba-roja, perquè encara que estem confinats, vosaltres no heu parat. No, que va. Anem,
preparant i adaptant-se, no? Perquè pensem que bueno, és una situació molt difícil, molt complicada, però tenim que, no sé, tenim que treure lo positiu d'aquestes situacions. I bueno, el primer que ens ve pues, és el dia 18, el Dia Internacional dels Museus, i bueno, Riba-roja en això és una privilegiada perquè bueno, té dos museus reconeguts, el MUPLA i el MUCA, per la red de museus de la Generalitat Valenciana, i, bueno, i després tenim un altre, que és la Casa de la Molinera, que pense que bueno, és un futur museu amb molt de potencial, de fet nosaltres el tratem com a tal, i també estarà dins de les accions que anem a fer esta setmana. Ja comencem, dissabte i diumenge, anem a funcionar per les redes socials, és a dir, va ser tot online perquè, bueno, com sabeu, bueno, doncs els edificis estan tancats i clar, encara que el dia 18 comencem la fase 1, però bueno, n'hi ha que adaptar-se a totes les mesures que ens marquen des de Sanitat i des del Ministeri. Entonces, pues bueno, pensant, van dir, pues bueno, si no se pot fer una visita real, pues anem a fer una visita virtual. I és el que anem a veure a partir del dilluns, anem a entrar per la porta del castell i anem a fer el recorregut com si estiguérem allí. És a dir, entrarem al gran pati d'armes, podem recórrer totes les sales i detindre's en els dos museus, en el MUPLA, en el Museu de Pla de Nadal i en el Museu del Castell. En el MUPLA, com sabeu, pues, bueno, tenim allí una varietat molt important de les peces que se van treure de Pla de Nadal, en un espai que crec que té una lectura i una interpretació molt especial i bueno, en el treball que se va fer de didàctica pues, se pot entendre molt bé el nexe entre el museu i el jaciment, i després pues, bueno, el MUCA en tots els treballs que se van treure quan se va fer la rehabilitació i en els panels didàctics, que també crec que pot ser molt interessant. En este recorregut virtual anem a poder veure espais molt concrets. Per exemple, tenim la Sala Noble i tenim els grafitos de la Sala Noble i ahí, bueno, pues les persones que entren, els turistes que entren, perquè, bueno, al cap i al fi també van a ser turistes virtuals, però van a ser-ho, pues, bueno, podran clicar dins de determinades peces, de determinats espais, i ahí tindran pues, una xicoteta explicació. No podem oblidar també que el castell és l'espai d'art contemporani que també anem a dedicar un dia bueno, pues a donar-li difusió sobre les exposicions que s'han fet, quina és la seva història, com està regulat, també donar-li visibilitat. Passarem també per el Museu de la Casa de la Molinera. Evidentment, pues, bueno, és un lloc molt entranyable i on se pot conèixer pues, les tradicions, com era una cuina, com n'hi ha molts aperos del camp, no sé, és una forma diferent de també conèixer les coses. I, bueno, i sobretot parlant dels projectes que ens proporcionen els museus. Vos informe també, que potser sabeu, que estem dins de la red Relectures, que és una forma d'interpretar determinades peces dels museus en clave de gènere. I bueno, també nosaltres tenim unes peces que estan interpretades en aquesta clau de gènere, perquè està clar que bueno, el turisme és sostenibilitat, però també és igualtat, també és gènere, i bueno, nosaltres en això som molt respetuoses i molt conscients de tot això i volem donar a conèixer. Entonces, en esta setmana també n'hi haurà possibilitat de conèixer esta vessant del MUPLA en les peces. En el recorregut virtual van a trobar-se pràcticament totes les peces perquè, com sabeu, s'estava desenvolupant-se fins que bueno, va passar l'estat d'alarma una exposició molt potent en el Museu de Prehistòria sobre els visigodos i bueno, hi tenia una part de participació molt gran. Riba-roja, és de veres que moltes peces són les que teníem almacenades, però bueno, també n'hi ha un parell que estaven en el museu, però bueno, segur que el visitant no tira en falta res. I bueno, i tot això, tot són accions un poc bueno, pues, per dir-li a la gent que estem ahí, que anem a tornar, això que no ho dubten. Han treballat molt en les empreses turístiques també de Riba-roja per adaptar-se al nou turisme, que bueno, és un poc incògnita, però bueno, han fet unes possibles possibilitats i bueno, pues ahí estem, treballant com sempre i dotant-se de les medides de seguretat que ens demanen per poder continuar.
Conta'ns, Cristina, perquè has contat les xarxes socials, però quines són exactament per a que la gent pugui anar directament ahí? Sí, clar, mira, sobretot ho pujarem, n'hi haurà enllaços des de la nostra pàgina web, després en Facebook, en Instagram, ahí perfectament poden trobar el recorregut i poden fer-lo sense problemes. A més, també ho anirem avisant i jo crec que també se podrà treure per la tele un poc la notícia dels museus i com ho pot veure la gent. O sigui que ahí també trobarà la informació. I si no, en horari d'oficina nosaltres continuem atenent, teletreballant, però ahí estem en els nostres telèfons i en el correu electrònic per aclarar qualsevol dubte dels possibles visitants i dels turistes que segur que anem a tindre. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Cristina, i esperem que tinga molt d'èxit aquesta idea tan xula i que apropa tots els ribarrotxers en casa a tot el nostre patrimoni i a tot el que tenim. Clar que sí. Moltes gràcies a vosaltres i cuideu-se molt. Se vegem en res, en vivo i en directe. Exacte. Adeu. Adeu. És necessari llevar els productes que acabem de comprar perquè, segons un informe de l'Organització de Consumidors i Usuaris fet durant l'última setmana d'abril, diu que no ho és. Una resposta que destruiria la idea que els supermercats podrien ser un focus de contagi pel coronavirus. Gràcies a un estudi de la OCU ja podem dir que els productes dels supermercats no tenen coronavirus. Aquest estudi s'ha fet en 10 supermercats de 8 cadenes alimentícies de Madrid, Vitoria, La Corunya i Barcelona. Entre els 66 productes que podem trobar estan les cerveses en llanda o, per exemple, les barres de pa. Això sí, la OCU adverteix que aquest estudi s'ha fet en molt poc de temps i, per tant, podria tindre algun marge d'error. Així és, els supermercats no són un focus de contagi. L'OCU així ho ha establert al seu informe, on s'ha determinat que llevar els productes dels supermercats no és necessari. Però els veïns de Riba-roja ho feien abans? Hem anat fins a la porta d'un supermercat de Riba-roja per a preguntar-ho. En mi caso no los he limpiado nunca porque, confío en la higiene al entrar de todo el mundo, guantes, mascarilla y el desinfectante. Entiendo que aunque toquemos las cosas, no están contaminadas y el estudio ha salido que sí, o sea que no está contaminado, perdón. La verdad que no. Venir sí que venía con guantes, venía yo sola, hoy es el primer día que ellas vienen aquí porque sí que me da un poquito más de miedo, pero como se ponen guantes y desinfectan las manitas aquí dentro, hoy han salido. Y nada, yo cogía los productos, llevaba a casa, me quitaba los guantes y los guardaba. La verdad es que no lo desinfectaba en casa. Si tú te proteges los guantes con el alcohol, guantes, mascarilla, no puedes coger ningún coronavirus. Encima te rocían el carro también. Y nada, luego en casa, cuando voy, quito todos los productos. No hace falta limpiarlos, los que puedo limpiar los limpio y los que no. Y también me lavo las manos y me pongo mi gel de alcohol. O sea, que eso es lo que hago. Per tant, aquest estudi fa que molts veïns puguen respirar. Mucho más. Y dentro de poco ya seguros del todo, si no pasa nada. Sí, claro que sí. Bastante alivio. Alivio sí, pero antes, unos 2 meses atrás, yo no tenía miedo de salir de casa. Porque digo, yo cogí una bronquitis hace mucho tiempo. Entonces también soy propensa por la bronquitis que cogí, que también me faltaba el aire y todo el rollo. Uns sí i altres no. Tu, de quin eres? Sigues del que sigues, recorda que tot i que aquest informe diu que no hi ha coronavirus als productes, és molt important seguir les mesures de seguretat per tal d'evitar qualsevol possible contagi. Per regla general, en principi, no es permetran els desplaçaments entre províncies fins que no finalitzi el procés de transició cap a la nova normalitat. No obstant això, podran realitzar-se aquests desplaçaments per causes justificades, com a treball presencial inevitable o alguna altra causa de força major degudament justificada. Els marcadors s'han inclòs en l'annex 1 del Pla per a la transició cap a una nova normalitat. Es tracta d'una sèrie d'indicadors epidemiològics, de mobilitat i econòmics socials que permetran avaluar en conjunt de manera quantitativa i qualitativa la situació de cada territori en relació amb la desescalada.
En la fase 2 es permetrà el turisme actiu i de naturalesa per a grups de fins a 20 persones i la visita a monuments i altres equipaments culturals sempre que no supere un terç de l'aforament autoritzat. Una vegada s'aconseguís que a la fase 3 les activitats anteriors podran passar a un aforament major i es podrà realitzar tant turisme actiu i de naturalesa com anar a la platja, mantenint això sí les condicions de seguretat i distanciament. Tot això s'haurà de realitzar sempre dins de la mateixa província, ja que, en principi, no està previst que es permeten els viatges a diferents províncies fins que finalitzi la fase 3 i amb ella el procés de transició cap a la nova normalitat. Des de la fase 1 es valora la possibilitat que hi hagi contacte social entre persones sense cap patologia prèvia i que no siguin vulnerables. Durant aquests contactes socials amb tercers no convivents hauran de respectar-se les mesures de seguretat i higiene establides per les autoritats sanitàries, distància mínima de seguretat de 2 metres, mesures alternatives de protecció física, si no fora possible, higiene de mans i etiqueta respiratòria. La responsabilitat individual i l'autoprotecció són importants per a la transició a la nova normalitat. Això ens diu que quan es compartisca un vehicle privat, si hi ha convivència o contacte físic estret habitual, no és necessari l'ús de màscara. No obstant això, si en el transport van persones que no habiten en el mateix domicili, és obligatori l'ús de màscara, igual que en el transport públic. Les festeres de Santa Rita no han pogut celebrar com tots els anys el dia de la seva festa. Per això nosaltres ens hem reunit amb elles per a poder parlar sobre aquesta situació a què s'han hagut d'enfrontar. Bé, com ja sabeu, aquest any s'han suspès totes les festivitats i les festeres de Santa Rita són altres de les entitats que han vist com les seues festes no se van a poder celebrar. Bueno, conteu-nos com ha sigut aquesta decisió per a suspendre la festa que ja està ahí. Bueno, decisió no ha sigut ninguna, ha sigut força major. A veure, dins de tot el que n'hi ha en el coronavirus i tot, les coses que n'hi havia no, era impossible reunir-se, impossible fer qualsevol festa. Entonces hem estat esperant-se, parlant en el retorn, hem estat esperant-se a veure en quin moment això, com evolucionava i com això, i al final el retorn. I nosaltres parlàrem i ens digué, mira, així anem a suspendre-ho perquè estan suspenent tot el de davant, perquè ell sempre me dia, Carmen, deixa-ho estar perquè com és pel 24 de mayo, qui no diu que... Però, clar, 15 dies, més 15 dies, més 15 dies, al final diguem, a veure, el temps se tira damunt i nosaltres això no podem... I al final decidirem suspendre-ho tot. Entonces parlarem també en la festera que anava a ser l'any que ve, i la xica ens digué que per ella que no n'hi havia ningú problema. 10 anys n'hi ha per davant per ser més festeres, no? El que anem a fer, nosaltres teníem la festa programada enguany pel dia 22 i dia 24 de maig. El dia 22 era la missa per les difuntes de la festa, les clavarieses, i el dia 24 teníem la professó, o sigui, la missa i la professó. Però, clar, al suspendre's tot no n'hi ha res. El que sí que vull dir que el dia 29 de maig el retorn estigui parlant en ell i el dia 29 de maig, com això ja, per exemple, avui ja ens donen la fase 1 i tot, ja estem en la fase 1, dic, pues entonces el retorn, el dia 29 de maig, el que farà és que la missa que ell fa totes les vespraes, a les 7 de l'esprà, la farà en sufragi de les festeres de Santa Rita. Per almenys això és una cosa que no se tenim que reunir totes en la iglesia i tot, i per almenys enguany que no quedarà les festeres de Santa Rita sense tindre res. I per almenys farem això. També una altra cosa que hem decidit és que l'any que ve no se pagarà cota. Enguany, quan puguem eixir i puguem acabar tot l'any i tot, cobrarem les cotes que queden per cobrar d'enguany i l'any que ve no se cobrarà cota. Se faran només extraccions de loteria per cobrir els gastos de l'any, perquè Santa Rita no li pot faltar mai la flor en la seva capella i en la iglesia. Entonces se farà la loteria per cobrir els gastos de l'any. Si alguna festera, com sempre s'ha fet fins ara, o persones anònimes volen
oferir-li algun ram o alguna cosa, ells ja saben que tenen que parlar en la de la floristeria, i aquesta setmana la de la floristeria ens avisa i ens diu, esta setmana el ram el teniu pagat, perquè sempre n'hi ha, és una festa de molta devoció, però de molta promesa. Entonces n'hi ha moltíssima gent que parlen en la de la floristeria, mira, esta setmana el ram el pague jo. I entonces ella ja ens avisa, no ens diu mai qui és el que paga ni el que no paga, només que ens diu, esta setmana el ram el tenim pagat, i ja està. I entonces és això, fer la loteria en arreglo per cobrir l'any, només que pagaria si s'apuntara a alguna altra clavariesa nova, doncs pagaria la que s'apunta de nou. Les que estem ja d'enguany, doncs res, nosaltres ja tenim la quota a pagar i ja està. I el dia 29, doncs la que pugui anar a missa i tinga gust d'anar a missa, perquè d'ací a aquest dia no sabem... A lo millor se permet fer més coses, no? Exacte, perquè don Ricardo ens diu, igual a lo millor ja es pot entrar en la iglesia el 50% d'aforo. Jo ho dic, i la que tinga gust d'anar, que sàpia que aquest dia la missa a les 7 de l'esprà se farà en sufragi de les clavarieses de Santa Rita Difuntes. I conteu-nos també vosaltres quant de temps o des de quan sabíeu que no va ser festeres enguany i que ara teniu que repetir l'any que ve per força major, com bé has dit. Bueno, nosaltres, a veure, l'any passat jo tingui un contratemps en casa i vaig dir que si tot eixia bé, com ja m'havien insultat diverses vegades. Anem a explicar això que és insultar, perquè no hi ha molta gent. M'havien oferit el ser clavariesa, doncs vaig dir que si les coses anaven bé, que jo aniria avant. Entonces les coses isqueren bé en el seu dia i parlien, que entonces era Barbe, parli amb Barbe i li vaig dir, Barbe, tu que veus al retorn, di-li que per l'any que ve ja n'hi ha clavariesa, que jo vaig avant. Entonces ella parla amb ell, li ho digué, i ja després, quan ella passa a la festa, entonces vaig anar jo a la iglesia a parlar amb don Ricardo, a presentar-me i a dir-li que jo me faria a fer la festa. I ja està. Però jo soles no volia fer-la, perquè ja t'he dit que m'ho veia tot una muntanya. Entonces li ho vaig proposar a la meva germana i a la meva cosina. I vaig dir, si jo me faig avant, vosaltres, vale, vosaltres avant en tu i t'ajudem. I així a font, i ja m'emprenguérem això, totes les fins de setmana anem a netejar la iglesia, la capelleta de Santa Rita, que per cert s'ho passem molt bé, totes les netejadores. No tinc cap dubte d'això. És que després se prenia un refresquet, un algo. Sí. Per alegrar la cocció, per alegrar la cocció. Sí, fem la limpiesa, fem l'oració, després quan acabem tots, i després ja se fem un algo. Sempre tenim una alegrieta. I molt bé, i està molt entretengut. I ara enguany, mira, tornem a tindre l'any altra vegada. Seguim en la marxeta. I molt bé, i esperar que l'any que ve estiga tot passat i puguem fer la festa, perquè nosaltres hem quedat en tot arreglat. Tot preparat ja. Ho teníem tot arreglat ja, o sigui que... I bé, conteu-nos, perquè don Ricardo ens ha dit que aquesta festa és una festa de molta devoció, però sobretot de dones, no? Conteu-nos com se va originar així a Riba-roja aquesta festivitat. La festa de Santa Rita se feu en el carrer del Norte. La tia Remei la Sucla, que diuen les dones, és una dona que es comença la festa, i la festa la feien en el carrer. Ella tenia la santa, esta que n'hi ha allí, i la feien en el carrer. I feien variedades i tot. En alguna època que nosaltres no ho hem conegut. Feien variedades, professor, i tot ho feien en el carrer. I n'acabant ja vinga un retorn i ja ho passaren a la iglesia. Però fon molts anys el carrer del Norte. Per això el carrer del Norte poques dones se queden sense fer la festa. Des que es comença fins que s'acaba, totes fan la festa de Santa Rita. Poden variar unes per la situació familiar, unes més amunt o unes avall, però la fan totes les dones. Bé, doncs esperem que l'any que ve se pugui celebrar i que per fi pugueu disfrutar de la festa que enguany vos han robat, vos han portat. Sí, esperem que sí, i l'any que ve celebrar-ho
Molt per això, pel cas que hem tingut enguany. Esperem que l'any que ve totes les festeres ens acompanyen altra vegada, donar-los les gràcies per enguany i que l'any que ve ens acompanyen també. I l'any que ve ja més i millor. I avant, en la festa i ja està. I això és el que esperem totes. Muy bien, pues ya está. En el programa d'avui volem contar-vos un secret. Bé, tal vegada aquesta no és la paraula més adequada, però sí que volem contar-vos quin és l'origen del passat tant de Santa Rita com de la Mare de Déu dels Desemparats, una altra festa que s'ha vist ajornada a causa del coronavirus. És que la vida dels sants sempre són apassionants per a nosaltres, perquè són models a seguir de l'estil de vida de Jesucrist. Quan parlem de la vida de Jesús pareix que sigui una utopia o que no puguem realment dir que una persona, anem a dir de nosaltres, puguem seguir estil de vida, però tots els sants van demostrar-nos que se pot dir que sí al nostre Senyor i viure segons la seva paraula. I Santa Rita crec que és una de les persones que ens ensenya moltíssim, perquè és una dona que ha passat per quasi tots els estats de la vida i, a més, ha santificat tots els estats. Ha sigut una xiqueta, se va casar, va patir moltíssim sent esposa, va ser mare de dos bessons, de dos fills, després va ser religiosa i en cada aspecte de la seva vida ha sigut una dona entregada realment a Déu i donant exemple de la seva fe i de la seva entrega a l'amor de Déu i a l'amor als demés. La devoció d'esta dona és que, coneguent-la, és fàcil tenir la devoció, perquè ja t'he dit, si li pensis així molt breument, de xicoteta ja era una dona que va rebre la transmissió de la fe dels seus pares, uns homes molt creients. Se va casar, quan ja no se volia casar perquè volia ser monja ja des de ben xicoteta, però estem parlant del segle XIV, segle XV, entonces, claro, és una altra època. Els seus pares decidiren casar-la, ella se va casar, va patir moltíssim sent dona, perquè el seu home era un maltractador, era un home d'una vida molt dispersa i va tindre dos fills. La seva oració com a esposa va aconseguir que el seu home se convertira i va canviar totalment l'estil de vida. No obstant, degut a les rencilles que havia creat, l'assassinaren. I els fills volien vengar-se i sa mare va pregar perquè no ocorrira això, que no caigueren en aquesta vengança i afegiren un mal major i va demanar a Déu que antes de caure en un assassinat que se s'enduguera. Moriren els dos fills el mateix dia i ella a partir d'ahir se va ficar monja també per un miracle i a partir de ser monja va mirar sobretot la creu de Nostre Senyor, per això la té sempre davant. I té una ferida en el front, com podeu veure, perquè en ella se va representar els estigmes de la creu de Nostre Senyor i una espina de la corona de Jesús i se va clavar en el seu front. I a diferència dels demás sants, quan tenen els estigmes sempre diuen que tenen un perfum molt agradable, sin embargo ja no. Diuen que feia una olor realment a podrit, a putrefacte, i la gent se separava d'ella perquè no podien estar al seu costat. Però ella va ser constant sempre en l'oració, va mirar la creu de Nostre Senyor i va descobrir que en la passió de Jesucrist va trobar ella el sentit de la seva vida. I realment, quan va morir, tot va canviar. Va ser un perfum tan agradable que no la enterraren. I de ficar un ataúd de fusta, com se ficaven, va ficar un ataúd de cristal i encara continua el seu cos incorrupte. A més, la passada setmana, tal com marca la tradició, a Riba-roja se celebra el Dia de la Mare de Déu dels Desemparats, una verge molt important per als valencians i que porta a la nostra església des de fa setmanes. El primer diumenge de maig és el Dia de la Madre, veritat, i el segon diumenge de maig és l'altra mare que tenim, que és la Mare de Desemparats. I així en Riba-roja, el diumenge següent, per a poder, com te dia, compaginar-la en la festa de la Basílica de València. La història de la Mare de Déu és molt curiosa, no? Perquè jo crec que tots tenim sempre un gran coret, gràcies a Déu. Tenim un gran coret i som molt sensibles a les necessitats de les persones més dèbils, més vulnerables. I la història de la Mare de Desemparats creix així, no? Quan el padre Jofre ja predicava a la catedral com a bona una persona disminuïda psíquica que estava pràcticament tirant el carrer i va ja començar a demanar per a ajudar-la i per a ell. Se va construir la imatge i aquesta imatge va començar també la seva evolució acompanyant en els soterraments a les persones més pobres, aquelles que estaven a soles, els més marginats, els ajusticiats, els òrfens, aquells que tenien que s'acompanyar als enterros, se ficava la seva imatge damunt del fèretro i s'acompanyava en l'enterro. I a partir d'ahir va crear una gran devoció als desemparats, que són les més necessitats. I crec que tots, d'alguna manera, també sentim tots desemparats i demanem aquest amparo i aquesta ajuda de la Mare de Déu. I això ens recordem sempre a
als més vulnerables, que crec que és la gran devoció i el gran acte de caritat que tenim els cristians. En Riba-roja pel món, en temps de pandèmia, tenim un viatge molt especial. I és que aterrem a terres italianes, un país que s'ha considerat el focus de contagi d'Europa i on també estava Maribel Gamero, una ribarrotxera atrapada al nord d'Itàlia. Hola Maribel, cuéntanos desde dónde estás tú. A ver, yo estoy viviendo en Italia, en una ciudad que se llama Reggio Emilia, que ninguno conoce. Es la ciudad perdida. Pero bueno, os voy a comentar que está a 1 hora de Bolonia y a 1 hora y media de Milán. Y cuéntanos un poco cómo se ha gestionado allí toda esta crisis, porque Italia ha sido uno de los países más golpeados por el coronavirus. Pues, o sea, como crisis ha sido un boom, ha sido una cosa que no se esperaba que fuera así, ha sido un día tras día y todavía sigue siendo un día tras día a ver qué va a pasar. Y así vivimos, un poco como vosotros ahora. Y es un poco difícil porque ves gente de todo, ves gente que ya le da igual todo y ves gente que tiene un miedo, que te viene con los guantes, con la mascarilla, que te da el dinero así, que les da asco todo, que se limpian el dinero, o sea, cuando tú le das las vueltas, se limpian el dinero con el desinfectante. Ha sido fuerte el tener que vivir la situación 2 veces, el tener que vivirla aquí primero, que ha sido primero aquí, y después el tener que sobrevivirla en tu propio pueblo o en tu propia ciudad, de que estás viendo que todo lo que está pasando aquí también va a pasar allí. Entonces llamé a Paula Sanz, que vive a media hora de mí, que vive en Parma, y también de Ribarroja, ¿no? También de Ribarroja, sí, de la familia del Horno Navarro. Y estuvimos hablando, estuvimos llorando, porque llorábamos continuamente de ver la situación. Y cuéntanos también, porque como has dicho, allí empezasteis antes, pero también ha sido un poco más lento el proceso. Nosotros nos encerraron ya el 14, no podíamos salir. Cuéntanos vosotros cómo ha sido ese proceso. Ha sido un proceso duro porque te dabas cuenta, o sea, para vosotros ha sido durísimo, pero ya veíais nuestra situación en Italia, sabíais que estábamos así, ¿no? Yo sobre todo avisaba a mis amigas, avisaba a mi madre, a mi familia, tenéis que ir a comprar ya, que si no se va a formar el boom de ir a comprar, ¿no? Y entonces ha sido un poco... Y después he sentido también el apoyo de toda la gente que conozco del pueblo, de toda la gente, porque todos preguntaban a mi madre que cómo estaba. Claro, estás en zona roja, ¿no? Y dices, ¿pero está en la zona roja? Y tú dices, a ver, mamá, el punto sí, pero es que, vamos a ver, con calma, ¿no? Que no, no es para tanto. Y pero todo el mundo te preguntaba, ¿pero tú estás en Italia, pero estás en la zona roja? Y tú, sí, estoy en la zona roja, ¿qué vas a hacer? Cuéntanos cómo, porque para vosotros, como has dicho, ha sido muy, muy duro. ¿Qué sentíais al ver las noticias cada día? Más muertos, más contagios. Era como un bucle en el que no se acababa nunca, parecía. Sí, era... O sea, y todavía es, porque todavía estamos en una situación en la que no es muy buena, pero ha sido... O sea, el impacto fue cuando salieron de Bérgamo todos esos camiones, no sé si lo habréis visto, salieron de Bérgamo todos los camiones militares con tantos ataúdes, porque eran tantos cadáveres acumulados que no sabían qué hacer. Ahí sí que fue un día de pensar, ¿no? De decir, hostia, ¿cómo pueden haber muerto tantísima gente? Ahí es un día en el que te das cuenta de que un virus que no se ve, un virus que no sabe cuándo, por dónde llega,
y que en cualquier momento lo puedes coger, ¿no? Después, también la diferencia entre España e Italia es que allí, conforme salías, te metían la multa. Aquí no tanto, aquí es que no hay tantos policías como hay en España, entonces ha sido un poco más llevadero. También hay otra diferencia muy grande, que vosotros tenéis distintos horarios de las personas. Aquí no, aquí salen las horas que quieren, no hay control de eso. Y también es un poco el problema, que así como yo veo ahora tantas cosas buenas en España que se deberían de coger ejemplo, aquí ahora mismo hay un descontrol controlado, pero que dicen que está controlado, pero no está controlado. Y aquí en España ha sido muy simbólico el aplauso de las 8 de la tarde en apoyo a los sanitarios y a todos los profesionales y trabajadores que siguen trabajando. Allí también se han visto algunas muestras desde los balcones. De hecho, España creo que la adoptaron después de ver lo que hacían los italianos, ¿no? Sí, efectivamente, sí, pero aquí sí que es verdad que a las 9 de la mañana ponen el himno de Italia. Todos los días en televisión a las 9 de la mañana. Solo aquí en la zona del norte, porque os tengo que explicar que hay italianos del norte y italianos del sur. Hay una diversidad tremenda entre los dos. Y sí que los napolitanos y toda la gente del sur, que también viven en condominios grandes, pues entonces, claro, eso hace una emoción y una participación mucho mejor. Aquí, ya te digo, las fincas son familiares, es otro tipo de vida, digamos. Entonces, no, en mi calle, por ejemplo, nadie ha hecho nada, ¿sabes? Sí que se ha hecho alguna vez cuando han visto, o sea, habéis sido el ejemplo, España ha sido el ejemplo de nosotros, porque cuando han visto que vi una vez, cuando van los policías y los bomberos a aplaudir a un hospital, pues ahí una vez vi un comentario que estaban todos asustados, que decían, mira lo que pasa en España. Y yo me quedé así, digo, pero vamos a ver, que lo hacen por agradecimiento, que no es porque las cosas... Decían que era porque los enfermeros se habían enfadado y ya no podían más de la situación, que habían ido los bomberos y la policía a animarles porque los enfermeros se iban a casa y que pasaban de la situación. Y yo decía, ¿por qué se puede decir eso, no? ¿Sabes? Entonces también habían bulos también de decir, vamos a ver, es que un poco de comprensión, que no es eso. Y ya después de ver esas cosas, sí que aquí, al menos en Reggio Emilia, lo han hecho un par de veces, que sí que han ido a aplaudir al hospital el alcalde y todo eso. Bueno, pues Maribel, muchísimas gracias por contarnos todo esto de Italia, de cómo lo estáis viviendo vosotros en el norte, en el sur, y esperemos que te cuides mucho y que pronto puedas estar aquí en tu pueblo. Muy bien, pues muchísimas gracias a todos. Esperemos que pronto nos podamos ver, porque tengo unas ganas de volver al pueblo increïbles. I així conclou l'espai informatiu d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem, però vos recordem que dia a dia seguim treballant per apropar-vos tota l'actualitat de Riba-roja. També podeu seguir informant-vos a través de les xarxes socials, on vos informem de manera immediata i constant de tot allò que passa al nostre municipi. Gràcies per estar ahí un dia més i esperem que tingueu una bona setmana.